Molt bona nit i moltes gràcies per vindre avui a este lloc, a esta plaça, a compartir entre tots un tros de nit. Cadascú de vostès segurament ve de sa casa, d'acabar un dia de treball, alguns de la setmana, altres a iniciar les vacances, i ve perquè coneixen els músics, o que toquen, o perquè algú els ha contat que avui hi ha concert a la placeta de la Cantereria. Per un motiu o altre, vostès estan ací avui, esperant sentir frescor i musiqueta de la nit. Doncs bé, anem a imaginar que està tot il·luminat i que de la mà de Carlos Gardel s'acosta una làmpara, d'ixes d'aranya, que eren grans antigament, i roda la maneta baixant la intensitat i ens deixa tots, en aquest moment, a media luz. Amb aquesta llum tènue, i qui vulga agarrar de la mà de qui vulga, anem a fer un caminito musical per alguns dels temes de la història del tango. Des de Gardel a Piazzolla. Temes on podrem notar l'evolució que viu aquest estil de música sempre nostàlgic i apassionat, notes i lletres que van anar canviant en el seu fons i ritme. Escoltarem alguns dels tangos clàssics dels arrabals, amb una mètrica més definida i que van ser popularitzats sobretot per cantants com Carlos Gardel, qui també va ser compositor d'alguns com el primer tango que escoltarem, Por una cabeza. I anirem avançant en el temps, Juan de Dios amb Caminito, Lucio de Mare amb Malena, Nada, de José Damés, Adiós muchachos, de Julio César Sánchez. Continuarem recordant que Solamente una vez, d'Agustín Lara, ens fa enyorar el temps passat. I segur que ens ve a la memòria algú a qui hem volgut molt, al pare, a la mare, al iaio o la iaia, que ja no estan. Els recordarem quan escoltem les notes i la lletra d'Adiós Nonina d'Astor Piazzolla, qui va escriure aquest tango en saber que son pare, a qui ell anomenava Nonino, acabava de faltar. A ell la notícia el va pillar a Nova York. Piazzolla va ser un argentí criat a Manhattan i el fet de viure a aquesta ciutat tan cosmopolita li va influir en la seva obra, que beu del jazz, de les melodies dels barris italià i jueu i de la forta impressió que va causar en ell conèixer a Gardel, per exemple. Estos darrers tangos són més lliures en la interpretació, més sincopats i amb un característic ritme ostinato. Van ser, de fet, molt criticats. De tota manera, l'enyorança, el record i la passió, com podran veure's vostè, estan presents en tots. La muerte del ángel, Oblivion, Vuelvo al sur. I continuant a media luz d'Edgardo Donato, viurem l'esperança, l'alegria que suposa l'estima apassionada. El día que me quieras, de Carlos Gardel, Uno, de Mariano Mores, i Vida mía, de Osvaldo Fresedo. Tots ens duran a l'últim tango d'esta nit. Yo soy María, la primera opereta tango amb una dona protagonista, María, una prostituta enganxada al tango que experimenta un trànsit peculiar entre la vida i la mort. Tornant a la nit, esta no seria possible de no ser per l'ajuda de l'Ajuntament, que com en tantes ocasions ha facilitat el lloc, el material i l'afecte en voler escoltar les noves propostes que este grup de música els du. Per tot això, moltes gràcies. Quant al grup, Tango Ensemble de la Societat Musical Vila de Bocairent està composat per 7 músics. A les flautes, Esther Ureña i Jorge Llorca. Als clarinets, Sagra Puerto i Ares Campins. A la trompeta, Amparo Bañó. Al caixó flamenc, Pepe Requena. I al piano, Loreto Belda. Tots ells són músics de la Societat Musical Vila de Bocairent, tots amb el grau professional o finalitzant-lo, i tots amb unes inquietuds que els porten a indagar, a buscar i a aprofundir en diferents ritmes i estils. Si ja els han escoltat, saben que els poden trobar tant per Nadal a València, tocant música renaixentista, a la Mostra d'Artesania interpretant música celta, al barri tocant bossa noves, o com avui, endinsant-se al món dels tangos. Ells posen els dits, l'aire del seu cos i l'alè, amb una única finalitat, que vostès disfruten, que es deixen dur. I és que vostès coneixen la majoria de les melodies que anem a escoltar, sobretot les del tango clàssic, sinó pel títol de seguida que comencen a sonar.
Així que, si es pareix bé, deixem que els músics sonen i comencem a escoltar Tango a 7. Moltes gràcies.